Par de semanas supimos con sorpresa que entre los pactos para facilitar la formación del presente gobierno estaba la retirada de las acciones penales en diversas causas judiciales en las que estaban afectados los intereses públicos. Quería preguntarle si verdaderamente esta retirada de acciones judiciales ha sido debida a pactos políticos, si los criterios han sido estrictamente políticos de la negociación y si ya se han retirado de las 7 causas que, al parecer, tenían previsto retirarse, que afectan a unas 40 personas, entre ellas alguna del partido de las CUP que les da su apoyo. Respon el conseller d'Interior, senyor Jordi Jané. Gràcies, senyora presidenta. Gràcies, senyor diputat. Pel Govern de Catalunya, pel Departament d'Interior, la prioritat és defensar la seguretat de les persones. Jo no tinc cap dubte que per tots els grups parlamentaris és així. I, per tant, el que és la defensa de la seguretat ni és moneda de canvi ni moneda d'acord polític amb ningú. I estic també convençut que cap grup parlamentari d'aquesta cambra vol que es negociï amb aquesta necessària defensa de la seguretat. Vostè em demana per determinats procediments judicials per si la Generalitat es retira o no. Jo li reitero el mateix criteri que el president de la Generalitat va expressar en el darrer ple d'aquest Parlament de Catalunya. I el criteri és molt clar. Quan hi hagi un servidor públic, un funcionari, un mosso, quan hi hagi béns públics afectats, la Generalitat no es retira de res. Aquest és el criteri que va exposar el president de Catalunya i aquest és el criteri que seguim. Té la paraula el diputat. Señor conseller, pese a lo que usted afirma, en el punto 33 de los propósitos de la CUP y luego en otro punto justo antes de la reunión de Sabadell en las que se votaba si se daba o no apoyo al señor Artur Mas, era una de las cuestiones objeto de debate. Y hemos comprobado que al final ustedes hicieron el gesto de decir que se retiraban de estos procedimientos. Mire, en este Parlamento se aprobó por unanimidad una propuesta de resolución en la que se decía que la Generalitat se personaría en los casos de corrupción siempre y cuando fuesen afectadas las arcas públicas. Cuando está afectado el interés público, no debería ser objeto de negociación política la retirada de las acciones de la Generalitat. Y yo le preguntaría a usted, señor conseller, y le exigiría que nos diga que en esos procedimientos que, según los medios de comunicación, hay afectadas 40 personas por delitos violentos que afectan al interés público, le digo si ustedes se van a retirar, si ya han cursado las órdenes pertinentes o no. Y le exhorto a que nos diga que por parte del Gobierno nunca se va a manejar como moneda de cambio la personación en procedimientos penales. No es posible que en despachos, como se ha hecho en materia de indultos en este país por componendas entre partidos políticos, no es posible que en despachos se dejen de perseguir los delitos en la calle en bien de los socios políticos. Le pido que no se sigan produciendo estas negociaciones políticas para separarse de asuntos penales en interés de socios políticos. Diputat. Té la paraula el conseller. Senyor Carrizosa, li reitero un criteri que és molt important. Defensarem sempre. Ho hem fet en el passat i ho farem en el futur. Quan un mosso d'esquadra ha sofert qualsevol tipus de dany o de lesió, no ens retirem de res. Ni ho hem fet ni ho farem. Això que li quedi molt clar. Altres supòsits. També vull que quedi molt clar. Aquí no estem discutint la seguretat de les persones o la seguretat de l'ordre públic. Mai la discutiria. Mai. El que estem discutint és temes d'ordre processal penal, que és molt diferent. Estem dient el mateix que està fent l'Administració General de l'Estat, el Govern de l'Estat. El mateix, què és? Quan es persona el Ministeri Fiscal, quan acusa el Ministeri Fiscal, no ha d'incorporar-se a aquesta acusació fent duplicitats acusatòries, en aquest cas el Govern de Catalunya. No ho fan ells i no ho hem de fer nosaltres.
I no sé si tinc temps, però com que després hi ha una pregunta que va en el mateix sentit, reiteraré també alguna jurisprudència molt clara en aquest sentit.